l'Alberto i jo i en Joel, que és la càmera, i el nostre experiment es diu Espelmes màgiques i farà una reacció química. Per dur a aquest experiment es necessiten els següents objectes: bicarbonat, vinagre, un pot i espelmes. Per començar, posem el bicarbonat dins del pot, barrejat amb el vinagre, i produirà una reacció química. Hòstia, que sube. Tapa. Ah, que tape. Hòstia. I ara passem el pot per davant de cada espelma i suposem que per art de màgia s'apaguen. Doncs aquest art de màgia és degut a un canvi químic que és degut al vinagre i al bicarbonat. El vinagre és CH3COH, que és àcid acètic diluït. El bicarbonat és NaHCO3, que és bicarbonat de sodi. Aquesta reacció química da una sal, que és acetat de sodi, i molts CO2 i H2O. Aquest H2O és el que fa l'espuma, i aquest CO2 és el que puja molt fort cap a dalt i fa que apaguin les espelmes, perquè el CO2 empuja l'oxigen i sense oxigen no hi pot haver combustible. Corta, hòstia.